A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ha denegat el projecte per a construir tres assuts al tram final de l'Ebre. La CHE ha desestimat la concessió per a nous aprofitaments hidroelèctrics a l'empresa catalana Cercosa, que té una vintena d'assuts hidroelèctriques a la conca de l'Ebre. La companyia va reactivar fa dos anys un projecte dels anys 90 amb la promesa d'invertir 125 milions d'euros, generar energia per abastir 72.000 famílies i crear 850 llocs de treball. Proposaven construir un assut a Garcia i dos a Benifallet i a Cambredó. Cercosa va buscar sense èxit el suport socioeconòmic del territori per aconseguir l'autorització. La CHE ha emès ara informes desfavorables i considera que construir nous assuts al tram baix de l'Ebre no encaixa amb les necessitats actuals del riu.